Benvinguts al Becari de Comèdia. Avui us porto aquest llibre, What I Would Say to the Martians, d'en Jack Handey, que pels que no el conegueu, com era el meu cas fa molt poc, és un dels millors one-liners de la història. Així que, comencem. Com veieu, he canviat una mica de set, ja no estic enganxat a la càmera, encara que, Pau Roger, no et preocupis, faré un especial en la que estaré, bàsicament només es veurà aquesta part d'aquí. I tornant a Jack Handey, que és el tema que ens ocupa. Jo aquest senyor no el coneixia res fins fa 2 mesos, quan vaig fer el curs del Quique García de sàtira humorística de la Llama School. Per què és conegut Jack Handey? Bàsicament perquè és guionista del Saturday Night Live i va fer una secció fa molt de temps, cap al 92, 93, si no m'equivoco, que es diu Deep Thoughts, que són pensamientos profundos. Com us deia, Jack Handey és guionista del Saturday Night Live. D'aquesta secció Deep Thoughts va publicar llibres com, per exemple, Deep Thoughts, Deeper Thoughts, Deeper Thoughts. El 2008 va publicar aquest What I Would Say to the Martians, i senyalo aquí perquè el tinc al terra. El 2015, que crec que és l'últim que ha publicat, és un que es diu The Stench of Honolulu. Què trobareu en aquest llibre? Bàsicament, guions del Saturday Night Live, trobareu relats curts i també trobareu Deep Thoughts. Començo per la part de guions del Saturday Night Live, que és la part que he trobat així com més interessant. Un dels sketchos que més m'agrada del Saturday Night Live d'aquí de Jack Handey és el de Happy Funny Ball, que és un anunci, com els que podem veure a la tele, de joguines, però que té moltíssimes contraindicacions i que bàsicament és una arma, una arma mortífera. He tingut la sort de trobar, ho he posat a YouTube, de buscar Happy Funny Ball Saturday Night Live i he trobat l'esquetx original i us el posaré baix a la descripció. Un altre dels esquetxos que més m'ha agradat és Tunces, de Cat Who Could Drive, crec que es diu. Who Could Drive a Car, The Cat Who Could Drive a Car. Tunces, the cat who could drive a car. Tunces, the cat who could drive a car. Tunces, the cat who could drive a car. It's Tunces, the cat who could drive a car. Que és com una sitcom d'un gat que pot conduir un cotxe. De fet, aquesta és la premissa. I també he trobat el vídeo original del Saturday Night Live a YouTube i també us el posaré a la descripció perquè és que fa molta gràcia. Arribem a la part dels relats, on a mi m'ha sorprès molt perquè pensava que sí, que els Deep Thoughts o això, el Saturday Night Live ho faria molt bé, però és que els relats m'han sorprès moltíssim. Hi ha un que a mi és que em descollono, que és cómo preparar a un conejo salvaje para comer. I us ho juro que és brillant. No m'agrada dir, és l'hòstia, és brutal. No. O sigui, hi ha gent que sé que diu brutal, això és... No, és que això és molt bo. Molt bo perquè dius... És que és l'efecte, que ja he parlat moltes vegades, de que cabron. Hi ha uns altres que són molt brillants. Un és Job Rejection, que és un senyor que li envien moltes cartes per dir-li que l'han rebutjat de la feina. Scary Skeleton, que seria esquelet que fa por. L'esquelet que fa por, que és un manual de com fer que el teu esquelet faci més por. Els típics esquelets que ens trobem, no us trobeu esquelets de normal. Però a les pel·lis, quan Indiana Jones va a saquejar una tomba, sempre hi ha un esquelet que surt i et fa un susto. Doncs en Jack Handey et diu, com fer que el teu esquelet faci molta més por. I que si li poses un ganivet, que si li poses no sé què. I un que jo no li he donat tanta importància, que seria aquest de What I Would Say to the Martians, perquè va ser amb el que vaig descobrir Jack Handey, i llavors al llegir el llibre ja no li he fet tant de cas, però el Quique García el posava com a exemple i és molt bo. N'hi ha un altre que es diu, que no me'n volia oblidar, que es diu Hitchhikers, que és un senyor que té un problema, que ell vol recollir autostopistes, però sempre els acaba atropellant. I té aquest petit problema. Per últim, hi ha els Deep Thoughts, que també estan al llibre, que jo volia acabar llegint-vos algun Deep Thought. I diu el següent: To me, boxing is like ballet, except there is no music, no choreography, and the dancers hit each other. És que és boníssim. Tinc un altre que és molt bo. To me, clowns aren't funny. In fact, they are kind of scary. I've wondered where this started, and I think it goes back
to the time when I went to the circus and a clown killed my dad. Jo crec que aquest llibre li pot interessar a qualsevol persona que vulgui aprendre a escriure tipus un one-liner, o sigui, si vols aprendre a escriure acudits, vull dir, acudeix els millors, i Jack Handey jo crec que és dels millors, vull dir, en el nivell de les premisses, com les fa, quin tipus de ramats fa, quin tipus de... Sobretot ell el que fa molt és construir imatges i destruir imatges amb el ramat, no? Per exemple, jo no sé d'on venia la meva por als pallassos, crec que és de petit, quan vaig anar al circ, i un pallasso va matar el meu pare. Clar, tu t'has creat una imatge d'una persona, un nen, que va veure un pallasso, i de sobte aquest pallasso mata el seu pare. I dius, clar, evidentment que tens por als pallassos, perquè un pallasso va matar el teu pare. Fins aquí, explicant de xistes. Crec que a nivell de relats és molt bo, i m'ha sorprès molt perquè crec que és un guionista que escriu relats, i dic que és guionista de televisió a més, perquè tu és el ritme que porten i lo picats que estan, i a mi m'agrada molt treballar tot el que és comunicació visual, m'encanta la tele, aquest ritme em sembla molt interessant. Fins aquí el vídeo d'avui. Doneu-li el like, subscriviu-vos, doneu-li la campaneta. Moltes gràcies. Sisplau, escriviu-me comentaris si sabeu altres one-liners espanyols, estrangers, de qualsevol tipus. Expliqueu-m'ho perquè vull dir, a mi m'interessa molt seguir investigant sobre aquest tema. I ja està, xau xau, i que Déu us beneixi a tots.